Bueno, avui el Botànic presenta la llei més avançada de l'estat espanyol que ens acosta a Europa. Baixem una barrera que fins ara ha sigut antidemocràtica. És una llei que avança en la igualtat, que afavorís la presència de dones en les institucions, una llei que ens serveix per avançar en democràcia i en acostar els diputats, els representants de la ciutadania, els seus ciutadans també a misses llistes desbloquejades, un vot preferencial i ser un Parlament més representatiu del que és la societat valenciana, l'enviament unificat de les llistes electorals a ciutadans i a ciutadanes, acabant així amb una pràctica que té un gran impacte ambiental, que és la més avançada, com he dit, de l'estat espanyol per ajudar contra el canvi climàtic. Més democràcia, més igualtat i més lluita contra el canvi climàtic.